De 5, de l'empresonament de dirigents independentistes i també de la moció de censura que va fer fora Mariano Rajoy del govern espanyol. La CUP, però, considera la trobada un engany i una pèrdua de temps. Lluc Salellas, portaveu del secretariat nacional de la CUP. Què tal? Bon dia. Bon dia. Com estem? Molt bé per què és un engany la trobada de demà? Bé, nosaltres creiem que és un engany des de la perspectiva de, del que han votat i del que vol la majoria de catalans i de les catalanes, que és poder exercir lliurement doncs, el futur de Catalunya i, per tant, autodeterminar aquest país. No? Entenem que ara fer una comissió bilateral en què l'altre interlocutor, que és l'estat espanyol, ni reconeix Uh, eh, diguéssim, els accessos de la violència d'octubre, No reconeix el dret a l'autodeterminació. De fet, no reconeix la profunditat del conflicte que tenim ara mateix. És un engany amb la realitat que vivim i en la voluntat dels catalans i les catalanes. Amb el panorama que tenim, quina és l'alternativa a fer una trobada com la de demà? Bé, nosaltres hem defensat que a nivell doncs, de carrer el que ens tocaria és, per exemple, tornar a mobilitzar-nos, situar doncs, al centre, l'epicentre en la mobilització popular i en la defensa d'aquest dret a autodeterminació. Tornar la unitat a la realitat Per nosaltres la unitalitat mai s'ha pogut abandonar perquè entenem doncs, que precisament quan aquesta unilateralitat s'ha fet més efectiva, que és el cas de l'1 d'octubre, més propers hem estat en allò que vol la majoria de catalans i les catalanes, que és que puguem decidir allò que passa a Catalunya des d'aquí. Quan hem fet tàctica de peix al cova o tàctica de pensar que podríem pactar amb Madrid, el que ens hem trobat és que simbòlicament o públicament s'arriben uns acords que llavors l'estat espanyol mai compleix, perquè si agafem la història dels últims 20 anys i els acords que hi ha hagut, doncs les inversions han passat, la defensa de la llengua i la cultura catalana és tampoc, el projecte doncs, que Catalunya pugui decidir què és eh, tampoc s'ha respectat mai, ni per part dels partits del règim del 68, del PP i del PSOE, tampoc ara de Ciutadans, ni per part de la justícia espanyola que reiteradament ha boicotejat allò que decidia democràticament el Parlament de Catalunya. Però a menys del 50% dels suports independentistes n'hi ha prou per tirar endavant la via unilateral? La via unilateral és una via que s'ha de posar en pràctica i nosaltres el que pensem és que... Les conseqüències que ha tingut, no? presos, exili mm -hmm. i, i a part de tota la divisió que hi ha hagut en aquest país Sí, hi ha hagut presos i evidentment avui els hi vull per exemple, enviar una abraçada com intentem fer cada dia i bé, sabem que els conflictes sempre porten algunes conseqüències Val però els... la pena? per nosaltres sí que ha valgut la pena l'1 d'octubre, malgrat hi hagi presos i preses ara mateix i persones exiliades, i crec que aquestes mateixes persones, doncs de fet, en cap moment han renegat d'allò que va passar en els últims mesos, fet doncs, que consideren que van fer i van actuar com tocava. En aquest país hem avançat moltíssim en els últims mesos a nivell doncs, de situar on hi ha l'arrel del problema que és un estat demofòbic, que és l'estat espanyol, i això s'ha visualitzat gràcies precisament a allò que hem fet unilateralment, tant des del Parlament de Catalunya però sobretot des dels carrers. I nosaltres entenem que aquesta via no la podem abandonar. Que hi hagi diàleg, si aquells que hi creuen doncs, el volen practicar, eh, és la seva opció. Però el que no pots fer és que, a canvi de fer això, abandonem tota l'altra línia, que és intentar doncs, construir des del Parlament de Catalunya, des dels carrers i des dels municipis, una via que permeti exercir doncs, la sobirania d'aquest país. Però no només per decidir en els temes nacionals, sinó per poder decidir també en altres temes socials, ambientals o de gènere que a nosaltres ens preocupen i molt. La CUP suposa, per tant, el diàleg amb el govern espanyol? Nosaltres creiem que no és necessari, sinó reconeixen primer que existeix a Catalunya el dret a l'autodeterminació. I però aquest això dret ho damunt la taula a la reunió de demà. Sí, però ells, diguéssim, la diferència és que el govern català diu o oh, que continuarà dialogant i negociant, no?, malgrat això passi o no passi. De moment no han dit que ho aturaran si demà no reconeix el dret a l'autodeterminació. Per nosaltres aquest element és imprescindible, és que és el, és el primer per poder seure a la taula perquè si no també tenim la sensació que hi ha un punt de simbolisme per part de les dues parts perquè pel que et diuen no? ni uns ni altres creuen que aquest diàleg en el fons pugui acabar en algun tipus de resolució per a aquest problema eh? això no vol dir que en el diàleg doncs, hi surtin temes altres problemàtiques socials, ambientals, que es parlin no? I, que, i que puguin doncs, no sé, arribar a propostes però en aquest tema central dels últims mesos, que ha sigut l'autodeterminació eh, doncs, més aviat nosaltres en som escèptics uh -huh. Què és actualment Catalunya? Una comunitat autònoma o una república? Uh, això és difícil materialment, és una comunitat autònoma i crec que això és, una, és evident perquè doncs, el que tenim el poder que tenim des del Parlament de Catalunya és com una comunitat autònoma. Ara bé, uh, allò que és o no és no es basa únicament en la materialitat, sinó que també es basa en allò que volem ser i en allò que estem construint i el projecte de futur i per tant aquest projecte de futur per nosaltres evidentment és la república i és on situem que ens agradaria que fos el present el més aviat possible mm -hmm. um, Des de diversos sectors de Junts per Catalunya aquest cap de setmana llegim una entrevista també de Jordi Sánchez que també replicava després Joan Tardà en la mateixa línia uh, tornen a parlar de que la solució passa per un referèndum acordat això a la CUP ho veu possible, s'ho imagina? S'ho imagina Pedro Sánchez pactant un referèndum eh, pactat que, amb el govern català? És que Pedro Sánchez ha dit que no farà un referèndum i que no l'acordarà. Ja no ve de que si nosaltres la CUP s'ho imagina o no s'ho imagina. És que Pedro Sánchez ha dit, pel dret i pel revés, que no acordarà un referèndum a Catalunya. Per tant, no és la percepció de la CUP. És, això sí, material, realitat, no? que és l'opinió de Pedro Sánchez, que més és compartida per Ciutadans, pel Partit Popular i per tota l'estructura del règim del 78 que mana... No? totalment en aquest país eh, des de fa... Doncs, des del 78, efectivament. Mm -hmm. I, per tant, això, això només ho desbordarem des del nostre punt de vista si tornem a la dinàmica de mobilització, de treball des dels carrers i d'ampliar no? aquesta mm, visualització que ens trobem d'un estat que només el que fa és només posar murs a la voluntat democràtica que hi pugui haver, perquè cal recordar que l'exercici de l'autodeterminació al nostre país no és una petició de la CUP, ni tan sols de Junts per Catalunya que Esquerra Republicana, sinó que és um, un sentiment majoritari en el nostre país, com per exemple també ho és uh, el fet de que no es vol la monarquia borbònica. Hi ha un 80% de catalans i catalanes que han dit o en una enquesta sortida l'altre dia, que no volen la monarquia borbònica. Una monarquia que és corrupta, una monarquia que mentre mantinguem el règim del 78 no la podrem fer fora. Per tant, l'exercici de l'autodeterminació i tota aquesta feina que estem fent no és només perquè puguem decidir, sinó és perquè visquem millor i també perquè trenquem amb un règim que és el de la monarquia borbònica i del 78, amb un poder profundament corrupta que amb aquest procés d'obertura, des del nostre punt de vista, ajudaríem també a que l'estat espanyol es poguessin obrir altres vies, diguéssim, de democratització que bé faria falta. Ara que parla de monarquia, el rei Felip VI està en notícia aquestes últimes hores. Escolti això. Él está dispuesto a atender los puentes. Es, difícil difícil porque hay muchos partidos que han resistentes a ello y él está intentando hablar con los partidos que realmente están dispuestos a atender esos puentes. El rei s'ha posat en contacte amb la CUP? <laughs> no, no s'hi ha posat, i això són declaracions d'un polític, en aquest cas el president no? del Parlament de, de, de les Illes. Baltasar Picornell. Uh, són les seves declaracions, no sabem si el rei té aquesta... Vol... La Marcela no ho ha desmentit, que això ja és molt significatiu. Sí, sí, però el rei espanyol, de moment, totes les declaracions que ha fet, i les que més els hi recordem, que són les del 3 d'octubre, precisament no són les del diàleg, sinó són les de justificar la violència. A nosaltres el que demanaríem és que el rei disolgués el rei espanyol dissolgués la seva casa reial i abandonés el país. És el que a nosaltres ens agradaria, perquè nosaltres som republicans i tenim clar que el que passa, en aquest país ho hem de ser entre totes i tots i que no hi pot haver-hi gent amb aquests privilegis que ni s'ha votat ni s'ha guanyat eh, amb el seu pols. Mm -hmm. Torno a la política catalana. Hi ha diàleg de la CUP amb Junts per Catalunya Esquerra sobre el full de ruta que ha de seguir l'independentisme? Aquest és un tema que en els últims mesos nosaltres hem posat molt sobre la taula i de fet abans de que es constituís el govern nosaltres vam estar reiterant a una i altra part que el que calia abans de decidir quin tipus de govern hi havia era decidir quin n havia de ser el full de ruta, perquè si no passaria el que ha acabat passant en els últims dies que és que una vegada hi ha hagut govern i s'han repartit les cadires uns i altres i ja tenen a les conselleries no hi ha acord en els temes doncs, que acaben portant-se al Parlament i un dia surt un dia en una cosa i l'altre eh, dient-ne una altra malauradament durant tots aquests mesos ens hem trobat amb una paret que nosaltres hem volgut anar denunciant però que bé, la situació és la que és, no hem decidit nosaltres. És a dir, la CUP intenta uh, obrir portes de diàleg amb Junts per Catalunya i Esquerra per traçar el full de ruta i es troba una paret. Nosaltres, si ho recordeu, el 30 de gener, la primera votació de Carles Puigdemont, si arriba, si arriba amb un principi d'acord amb determinades polítiques socials i també uh, doncs, a nivell de projecte nacional cap on s'ha d'anar, però allò, a la que no passa aquella votació, queda abandonada i ja ningú ho recupera perquè llavors és exactament a veure qui es fa president l'únic debat que hi ha sobre la taula. Nosaltres això ho vam denunciar, que no era un camí que s'havia de fer sí que no, sinó que n'havíem de fer un altre que era precisament el de construir aquest full de ruta no s'ha fet i ja ens trobem doncs, amb la situació, amb el nerviosisme, amb l'escepticisme de la gent, i nosaltres, evidentment, continuem doncs, anant a reunions el dia eh, que es fan i intentant plantejar quin és el que per nosaltres hauria de ser aquest full de ruta. Sí, però la CUP també va fer possible aquest govern, perquè es va abstenir finalment amb eh, Quim Torra, i per tant Quim Torra va, ser poder, va poder ser investit president de la Generalitat. Es tornarien a abstenir avui dia? Això ho hauria de decidir, la, la, la militància de la CUP, però en aquell moment sí que la militància va tenir eh, molt clar que en aquell moment concret, que era eh, el de si hi havia legislatura o no, ens trobàvem en un moment en què nosaltres no podíem avalar i per això ens vam abstenir, perquè no vam avalar amb un sí el govern de Quim Torra, perquè enteníem que no tenia aquest full de ruta que nosaltres demanàvem, però al mateix temps amb la situació repressiva que hi havia i amb la situació de l'Estat en què doncs, tenia els presos allunyats de casa i continuava dient que aniria fins on feia falta, eh, enteníem que no podíem bloquejar un govern que en si mateix eh, es diu i es deia república. Què li sembla, a Quim Torra, president? A mi, a nosaltres, el que ens sembla de Quim Torra com a president és que li falta doncs, aquest full de ruta, que parlàvem, li falta exercir un lideratge més clar i, sobretot, el que nosaltres li emanaríem és que, ja que està en un govern, apliqui polítiques clares i contundents en la línia doncs, de drets socials, drets ambientals, drets de gènere i, per exemple, un, un petit tema, no? Uh, en la Conselleria Interior avui dia. La Conselleria Interior no pot continuar com està ara mateix uh, actuant amb, el, amb en Miquel Buca al capdavant perquè en els últims dies hem vist com les agressions feixistes estan cada vegada anant a més en el nostre país i la conselleria ni tan sols ens ha explicat si té una línia d'investigació clara i diàfana per poder doncs, actuar contra aquest feixisme cada vegada més organitzat al nostre país però és que a més a més quan hi ha concentracions per exemple eh, per demanar eh, doncs que l'Adri, que és un jove del Baix Llobregat, pugui tornar a casa perquè està exiliat doncs el que fa la conselleria Miquel Buch és encapsular els manifestants. Nosaltres aquest tipus de pràctiques no les podem avalar. I el que demanem a Quim Torra... Creu que la conselleria d'Interior és uh, tova amb els casos d'extrema de, dreta o d'extrema... Sí? Creiem que la conselleria d'Interior no està actuant amb la diligència que hauria d'actuar en aquests casos perquè és reiteradament dia sí dia també que hi ha casos d'agressions feixistes al nostre país, perquè només n'hi han del costat feixista d'agressions, en el nostre país, d'agressions físiques i violentes, i en canvi la reacció és gairebé inexistent. No veiem exactament quina és la línia d'actuació, el conseller no s'ha explicat... Quant t'ha agradat això fins ara el conseller? Sí. I què els ha respost? Uh, diguéssim que no ens ha respost com ens hauria agradat. I per tant, quan diguem que, que cal més diligències perquè uh, en la reunió i en els moments en què s'ha parlat amb el conseller la resposta ha sigut um, excessivament tova. Amb uh -huh. um... Tornem al cas... Eh, estàvem parlant de Quim Torra com a nou president de la Generalitat. Clar, vostès primer van votar en, en contra que Jordi Turull eh, fos investit eh, president. Se'n penedeixen, eh, veien avui el panorama que té Jordi Turull empresonat des de fa mesos? No, nosaltres diguéssim que vam dir, i ho hem dit sempre, que, que el tema antirepressiu i de solidaritat antirepressiva és molt important i l'expressem cada dia, però que enteníem que la presidència de la Generalitat havia de ser diguéssim, per un projecte i un full de ruta clar i que no podia ser que l'únic motiu per fer president algú fos que estigués a la presó Entenem que el debat s'ha de fer en uns altres termes i per això en aquell moment es va votar que no i posteriorment ens vam abstenir amb la candidatura de Quim Torra Serà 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 Quim Torra. Mm -hmm. Sàquim Torra. Mm -hmm. Sàquim Torra. Mm -hmm. Sàquim Torra. Sàquim Torra. de les 9 del matí, som al matí de Catalunya Ràdio. Estem conversant amb el portaveu del Secretari Nacional de la CUP, amb el Lluc Salelles. Um, el govern ho tindrà complicat per posar-se d'acord amb la CUP per aprovar els pressupostos de l'any 2019? Quan el dia que vam anunciar que ens absteníem eh, per fer president, bueno, per fer president a Quim Torra, nosaltres ja vam explicar que, de la mateixa manera que decidíem abstenir-nos i, per tant, doncs, que es permetia que s'iniciés aquest govern, nosaltres passàvem a l'oposició. Perquè no hi havia un full de ruta en l'Eix Nacional i perquè en cap moment se'ns va presentar, per exemple, un programa ni de mesures socials, ni de recuperació de lleis antigament sospeses pel Tribunal Constitucional, ni tampoc una proposta nítidament Uh, doncs, clara pel que fa a la defensa del territori. Aquests dies, per exemple, doncs, a la Costa Brava veiem com cada vegada més estan, estan proliferant eh, uh, el que són les noves macrourbanitzacions que destrossen el territori i la Generalitat manté el silenci. Per tant, amb aquesta línia política que està seguint la Generalitat, no? del govern de la Generalitat, que és sense un full de ruta i sense polítiques socials i mediambientals atrevides, la CUP no participarà d'un pressupost que seria doncs, avalar a, aquesta línia política. Però no han vist els comptes. No els hem vist, però a l'hora de valorar cap on tendeix un pressupost has de mirar sempre quin és i què ha fet un govern, en aquest cas el govern de Catalunya. I, per tant, aquests dos primers mesos el que veiem és que estan molt allunyats de, de les nostres posicions. I més quan ells han dit que el que volen és anar gestionar durant quatre anys en un marc d'autonomia, i això s'ha dit per diversos representants del govern, i aquesta línia, si aquesta és la línia, segurament hi ha altres actors que comparteixen molt més el que és la gestió de l'autonomisme que no pas la CUP. Però faran l'intent de negociar aquests comptes si el govern els ha buscar? Nosaltres sempre hem anat a totes les reunions que se'ns han convocat, però eh, també diguem clarament que aquest posicionament que jo estava explicant ara, que és desconfiança en les polítiques socials mediambientals i amb el full de ruta del govern, això impossibilita um, gairebé doncs, de forma clara que hi pugui haver un acord, a no ser que hi hagi doncs, un, un canvi de rum bastant interessant en els propers mesos. El procés s'ha acabat? No. no s'ha acabat. El procés no s'ha acabat perquè uh, el procés és uh, la manera que n'hem dit de l'exercici, no? del camí en l'exercici d'autodeterminació i, posteriorment, esperem de la llibertat nacional d'aquest poble que alguns volem que vagi acompanyada de drets socials um, per a tothom uh, i per tant aquest procés no podem dir que s'hagi acabat, aquest procés es manté obert té diferents etapes uh, l'1 d'octubre i el que va passar després va ser una acceleració d'aquest procés que a nosaltres ens hauria agradat que anés d'una altra manera i que sobretot el que pensem és que s'hauria fet un exercici diguéssim de relat conjunt i de debat de veure què van fer bé i què es va fer malament en aquest moment que tampoc mm -hmm. s'ha volgut fer però el procés continua. Uh, els més de 2 milions de votants d'aquest país que han votat ja segur per la República i són els gairebé 3 milions de persones que volen l'autodeterminació d'aquest país i són, i això no marxa d'un dia per l'altre. I el que ens toca en aquella gent que està implicada políticament, no només en els polítics, sinó també a totes les persones que participen activament de, de les seves viles i ciutats, és implicar-nos uh, en el dia a dia per fer doncs, que aquest procés pugui acabar esdevenint en quelcom material que ajudi a la qualitat de, de vida dels catalans i les catalanes. I el Pressing Cup s'ha relaxat? El Pressing Cup ja ha sigut sempre, perquè som un actor que hem sigut incòmode. Incòmode pel poder de Madrid, incòmode pel poder de Barcelona. I, per tant, quan un actor és incòmode i diu algunes veritats que fins ara eh, no s'havien dit, sempre eh, s'aixequen algunes veus que defensen l'ordre establert que eh, doncs el que intenten és pressionar eh, perquè la CUP doncs cada vegada tingui menys suport. Nosaltres el que hem fet és aprendre eh, a conviure amb aquest pressing CUP, que potser ens va agafar desprevinguts en un moment determinat, però ara sabem que hi és, eh, i, per tant, el que fem és conviure i intentar fer el màxim que podem des de la nostra línia política. Fer aquest discurs és més fàcil sense presos? Quin discurs? el discurs més contrari al, al, en aquest cas al full de ruta que està seguint el govern actual és a dir, dels tres partits que van aprovar les lleis de desconnexió eh, mm -hmm. uh, la CUP és l'únic que no té presos tenim una persona, tenim una persona exiliada l'Anna Gabriel. Gabriel per tant però podria eh... tornar a Catalunya Anna Gabriel. Sí, però Anna Gabriel està exiliada i hem tingut centenars de persones i militants que han estat i encara estan sent investigades per participar de les mobilitzacions i els quals els hi podien caure penes de presó o penes de multa. És a dir, en la repressió en aquest país l'ha viscut moltíssima gent. La gent dels partits, que alguns dels quals doncs, l'estan patint més que ningú perquè tenen presos i preses, i d'altres eh, que no. Nosaltres, la lluita i la defensa pels presos i les preses és una prioritat i estem, i de fet des del primer dia vam defensar la creació d'una taula antirepressiva amb la resta d'actors per poder coordinar discursos i defenses jurídiques. I això ho hem dit des del primer dia, i en això hi som. Ara bé, també hem dit sempre que un moviment polític, i la història ens ho ensenya, no es pot organitzar únicament a partir del que estan patint les persones preses, amb qui ens hem de solidaritzar, torno a dir, dia rere dia. Però el moviment polític no pot tenir únicament en compte la veu dels presos i les preses, a hem d'escoltar i a hem d'acompanyar al màxim i, aquí hem d'exigir doncs, de la llibertat el més bé possible, perquè aquí diguéssim, l'adversari eh, el qual combatre no són els, la resta de partits eh, polítics que defensen doncs, la democràcia i el dret de determinació. L'adversari és l'estat espanyol i un règim del 78 que s'ha negat reiteradament a permetre que puguem votar i que també doncs, està aplicant polítiques profundament restrictives pel que fa a l'àmbit social, i del qual dos actors d'aquest règim del 68, en aquest cas el PP i Ciutadans, estan desenvolupant el discurs de l'extrema dreta més dura, racista i feixista, i que no es pot permetre. Per què no torna a Catalunya a Anna Gabriel? Això se li de preguntar a Anna Gabriel. Però com que no parla, li pregunto a vostè. Jo no respondré per l'Anna Gabriel. Ho dic perquè està acusada de, de desobediència Uh, no té imputacions, en aquest cas, tan greus com d'altres persones que estan exiliades. Vull dir que podria ser un escenari... Uh, veuríem què passa la resta de persones que continuen a Catalunya, també acusades de desobediència i no estan en presó preventiva. Mm. Uh, el que està clar és que, una vegada, una persona ha marxat i s'ha exiliat uh, per motius polítics, si aquesta persona torna, també hauria d'assumir uns riscos molt més grans pel que fa a la justícia espanyola, que és una justícia que prou ha demostrat en els últims mesos el seu funcionament eh, profundament aleatori i polític i no pas estrictament jurídic. La CUP confia en els tribunals internacionals en aquest eh, procés, eh, amb aquestes acusacions de rebel·lió, de sedició, desobediència, malversació? Nosaltres sí que entenem que és la, una carta que hem de jugar, tant el dels tribunals internacionals com el dels organismes internacionals, les Nacions Unides o d'altres que hi puguin haver, perquè entenem que els fets objectius doncs ens donen la raó sobre el que ha passat en els últims mesos i la profunda regressió en drets i llibertats que hi ha hagut a l'Estat espanyol. Ara bé, això és el que nosaltres creiem que hem de fer i el que nosaltres confiem que si fem, ens donaran la raó. però els tribunals internacionals, segurament a diferència doncs, del que fan els tribunals espanyols, Uh, no dependrà del que pensem nosaltres, el que passi, sinó que dependrà d'una doncs, opinió de diversos uh, juristes de prestigi i de rigor que, que decidiran. Uh -huh. Les eleccions a nivell espanyol, uh, sé que no li interessen gaire perquè no s'hi presenten, uh, veu eleccions a Catalunya aviat? Pff, això es fa difícil de, es fa difícil de preveure. Qui té la clau ara mateix per convocar una eleccions és el president Torra. A nosaltres el que entenem president és... President Torra o el president Carles Puigdemont? Tots dos són presidents, no? Uh, jo crec que en això um, nosaltres no tenim cap dubte. El president Torra és un president, ara mateix que és el president de la Generalitat, efectiu per l'ordre, diguéssim, de l'estat espanyol, però el president Puigdemont és un president legítim que es va haver d'exiliar uh, per haver defensat allò que van votar a les urnes. Però nosaltres el que sí que creiem és que no és on no ens hauríem de trobar en un escenari permanentment d'eleccions i de comptes electorals, perquè aquí... Diguéssim, anar fent eleccions segurament ara mateix no solucionarà res. Bàsicament perquè toco. es quedaran sense candidats, perquè si els han de renovar cada vegada, cada mig any fem eleccions, uh, clar, Això poder, no... poder gaudir de ser diputat els hi suposa també un problema, no? Perquè, home, com a mínim quatre anys de feina, no? Uh, sí, però els nostres diputats o diputades tenen molt clar que estan allà conjunturalment, i per tant uh, la gent que ha deixat de ser diputat o diputada podríem anar repassant un per un uh -huh. i veure com continuen implicats en el dia a dia doncs, de, del moviment polític per l'autodeterminació i de, també uh, per la república i pels drets socials i, i ambientals del nostre país. La CUP s'ha plantejat en algun moment formar part de la crida nacional per la república? No. Nosaltres um, entenem que el país és divers i que el que toca és expressar, no? com hem vingut fent els últims anys la diversitat d'aquest país amb diversos doncs, partits polítics o organitzacions polítiques que no només comparteixen doncs, l'objectiu de la república, sinó també, llavors, divergeixen en el projecte social. Per nosaltres, la crida, eh, tenia en compte més 15 dies després de que s'hagi presentat el recorregut que ha tingut, que és únicament un partit eh, polític, no? eh, i ha donat suport. Amb 40.000 adscrits ja, eh, crec, o més. Sí, sí. Um, jo crec que s'ha de valorar que la gent s'impliqui i que hi hagi gent que s'hagi adscrit i inscrit en aquest projecte si creu que és un projecte que, que ajudarà en aquest país. I, per tant, tot el respecte, en, en aquest sentit, de tota la gent que ha fet el pas i que s'implica. Però per nosaltres, la unitat, on és més important i on creiem que s'ha de centrar els esforços de la gent, i ho intentem també fer nosaltres, no és en la constitució d'un nou partit polític, mm. perquè ja hi ha partits polítics, ja hi ha un govern que podria estar fent coses. No depèn de que hi hagi la crida que el govern pugui ja, faci bé o faci ja. El que hauria d'estar fent o demanar a la gent és el que dèiem abans, organització, mobilització i implicació, perquè és quan hem fet això que realment més en escac hem posat a l'Estat i també més actual la comunitat internacional. Acabo. Els diputats de la CUP viatgen en taxi o en moverò o Cabify? a, cab <laughs> a viatgen en taxi. Viatgen en taxi. Sí. Això vol dir que estan al costat dels taxistes en aquesta vaga? Nosaltres estem al costat dels taxistes. Entenem que, que la lluita del taxi és una lluita no només el dret de, dels taxistes amb totes les agències que tenen, sinó que també és una lluita de fons sobre l'economia que volem i si ens en anem, no? o si defensem un model que és el de la liberalització absoluta i, per tant, el control i gairebé acabarà sent un monopoli de grans multinacionals que ningú els hi posa rostre, que ningú sap a on s'han d'anar a queixar, mm. o anem per un model en què tot sigui, diguéssim, més clar, estigui regulat i, evidentment, doncs els taxis hagin de complir amb un servei públic de qualitat, però tinguin doncs, aquestes garanties laborals eh, que no es té contemplat en el model neoliberal i d'implementació capitalista que tenim ara mateix a través doncs, de la liberalització de tots els sectors. Està d'acord amb l'amenaça de, en aquest cas, anar fins al port o tallar fronteres? És que això és una cosa que els hi pertoca en el col·lectiu de taxistes. Els treballadors i les treballadores, quan fan vaga, tenen dret a decidir com fan aquesta vaga. I nosaltres sempre hem, de, hem defensat... Però les imatges violentes que hem vist... El tema, nosaltres sempre hem sigut partidaris de la desobediència no violenta, d'acord? I això és on som nosaltres. Ara bé, el tall de carreteres i el que és el bloqueig... ¿No creu que els serveis mínims s'haurien de complir, les emergències hospitalàries, si és un servei públic? privat, però és un servei públic. Sí. Les emergències hospitalàries han d'estar cobertes, sí. Uh, ara bé, el que entenem que nosaltres uh, legitimem és que si el col·lectiu de taxistes, des de la dinàmica d'una doncs, vaga de treballadors i a través de la desobediència del bloqueig es mobilitzen i decideixen tallar el port o la frontera, com aquells que el, nosaltres el 8 de novembre doncs, vam tallar les autopistes, les vies del tren per un objectiu polític, doncs entenem que és perfectament legítim. El que no entenem és aquells que ho defensaven el 8 de novembre com qualcom legítim i no ho defensen ara. Jo crec que les mobilitzacions socials i polítiques, des de la perspectiva de la desobediència civil no violenta, són perfectament legitimades i que, en el nostre cas, a més, en aquest cas concret, doncs, hi, hi donem suport. Lluc Salell, del secretariat nacional de la CUP. M'ha quedat clar que viatge en taxi, no en transport públic. No. També... No, és una majoria, una majoria. no, no. Jo he vingut en tren, hòstia, hòstia. he vingut caminant, ja tornaré en tren. Moltíssimes gràcies, avui ha estat un plaer conversar amb vostè. Que vagi molt bé. Bon estiu. Dos minuts per arribar a un quart de deu del matí. Fem una pausa i tornem. El...